Creiem que el Zapatero i el PSC han perdut el discurs social. Ja no tenen discurs social, perquè al final han demostrat que, arribant tard a reconèixer la crisi econòmica, qui està pagant les conseqüències gravíssimes dels errors de la improvisació del president Zapatero i del president Montilla són els més dèbils, els funcionaris catalans, els pensionistes catalans, les famílies catalanes i, evidentment, els treballadors catalans. Per tant, nosaltres creiem que aquest tsunami econòmic que s'està produint amb les decisions del president Zapatero és un atac sense precedents del retall de les polítiques socials que mai havia fet cap govern a la història de Catalunya i a la història de la resta d'Espanya. L'única garantia de recuperació econòmica a Espanya i a Catalunya es diu Partit Popular. L'única garantia de recuperació econòmica, l'únic partit que pot treure a Catalunya i a Espanya d'aquesta gravíssima crisi econòmica que ens està afectant a nosaltres molt més que d'altres, es diu Partit Popular. Som els únics que tenim les receptes econòmiques i som els únics que tenim l'experiència econòmica per haver tret a Catalunya i a Espanya de la crisi. El Partit Popular demana avui un pacte ràpid i urgent de totes les forces polítiques catalanes per retallar les despeses en campanya electoral en un 25%. S'ha de començar per donar exemple i per fer sacrifici als propis partits polítics. Si aquesta campanya electoral ja és prou llarga, el que no podem fer és gastar les subvencions públiques dels impostos dels catalans sense que hi hagi una retallada i un sacrifici dels partits polítics.